Sí que ho fa bé. L'Àngel ho fa molt bé. Molt bé. I té. Què ens pots dir, aviam? Que té tres vèrtexs. 3 vèrtexs, molt bé. Aviam. Assenyala'ns els vèrtexs. Mireu, l'Àngel ens assenyala els vèrtexs amb el color vermell, perquè els vegem ben macos, 1, 2 i 3. Té 3 vèrtexs. Posa'l al costat. 3 vèrtexs. El color que sí. 3 vèrtexs. Molt bé. Falta una coseta en vèrtex. Molt bé, però què li passa?